Aneu amb molt de compte quan passegeu, ell canta amb molta força perquè no el trepitgeu. Des del primer moment no es va voler fer una música senzilla, infantil, sinó que es van voler fer unes cançons que podrien estar directament en un altre espectacle per adults també, a nivell musical, formal. No hi ha un altre nen com aquest, recuperarem els diamants i segrestarem en Patufet. Potser em calia ser ben lluny de casa per adonar-me'n de les coses que tinc. Em van veure fa 16 i llavors em van trucar i em van dir per fer el càsting de Patufet. El vaig fer i em van agafar. I tu com et dius? Marieta. Ja, però com et dius? Marieta. Que no t'estic preguntant què ets, que vull saber com et dius. Marieta. Em dic Marieta. Em dic igual que el que sóc. Com si tu et diguessis nen, per exemple. De fet, seria molt més fàcil de recordar que Patitet. Patufet. Això. Jo crec que té ritme, és trepidant, és una història d'aventures, d'acció, i per tant jo crec que quan la veus no pots deixar de... no hi ha temps per pensar. És primavera, quan em llevo cada matí. És primavera, els ocells canten amb mi. La gent és més amable, ja no se senten crits. I jo sóc més feliç, la primavera. Més d'una persona em va dir, bueno, a veure què tal de treballar amb nens, en aquest cas són dues nenes, que tenen 13 i 17, la de 17 potser ja no és tan nena, i per mi ha sigut molt senzill. Oh, ets molt realista. De quin material estàs fet? Quin motllo han fet servir amb tu? El meu ben simple, És un ja ho veus. clic de Playmobil que el Patufet es troba durant el seu viatge en el que porta l'entrepà a son pare, es troba aquest clic que vol marxar del lloc on està. I aleshores decideix acompanyar el Clic i el Marieta en aquesta aventura de portar l'entrepà al pare del Patufet. Va adreçat a tothom, perquè, per exemple, van venir amics meus a veure'm i van sortir rient. O sigui, s'ho havien passat bé, realment. I tenen 18 anys, saps què et vull dir? I en canvi, ma germana, que té 5 anys, també va sortir que s'ho havia passat genial. Tot és tàctil a l'era del progrés. Les tecles ni treballen ni arribem a fi de mes. Tot és tàctil, ja no tinc res a fer. Com totes les coses que es deixen de fer servir, estic en un abocador d'escombraries, allà perduda i ningú fa res amb mi. I com sóc una tecla d'ordenador, a més, doncs sóc una mica set ciències, perquè sóc molt matemàtica, sé les coses molt bé, com una mica la Wikipedia del Patufet. Sóc una peça obsoleta i, la patrona de Tarragona. És obsoleta? Jo et veig la mar de moderna i actual. Crec que l'espectacle per si mateix sí que convencerà el públic, perquè hi ha moltes lectures, perquè ho han fet els de Pegados i el llenguatge és divertit, els gags, no? Vull dir, jo crec que sí que pot connectar amb públics més grans. I ara he trobat un nen molt petit, vull atrapar-lo però fuig de mi. Sempre que el tinc ben a prop se m'escapa altre cop i he acabat just aquí, ple de caca i pipí. At first I was afraid. Però què faig? Encara no puc cantar, ara no. La nostra idea era treballar, sobretot amb el guió, un guió que tingués com diferents capes, no? Que hi hagués unes certes escenes que fossin molt pels nens, però que també hi hagués dintre d'aquestes escenes referències a coses que als pares els hi faria molta gràcia. Que tu que és el dolent d'aquest musical I sembla que ens sortirà tot malament fins al final. jo volia terroritzar-los I ni tan sols s'han adonat que vull atrapar-los. És fatal ser el dolent. És una història d'aventures on l'humor, evidentment, no hi falta. A tot espectacle familiar sempre hi ha mostres d'humor i el recomano moltíssim.